El 1958, Robert Schuman, un dels pares d'Europa, es va convertir en el primer president de l'Assemblea Parlamentària Europea. Han passat 50 anys i avui Europa i l'Eurocambra influeixen més que mai en la nostra vida i en el futur dels nostres pobles. Com esteu? Benvinguts a Europa 50! El Parlament Europeu demana més tropes i més esforç per a la reconstrucció d'Afganistan. Fa 7 anys que els Estats Units, al capdavant d'una coalició internacional, va derrocar el règim talibà que governava el país, acusat de donar refugi a Osama Bin Laden. Avui la població del país asiàtic encara pateix les conseqüències dramàtiques d'aquella guerra. Segons el text aprovat per l'Eurocambra, els obstacles per a la reconstrucció d'Afganistan són encara molts. Els problemes de seguretat, la falta de mitjans del sistema judicial, la reforma decebedora del cos de policia, la falta de llibertat de premsa, les sentències de mort, la situació de la dona i el tràfic i el cultiu d'opi. Són tots aquests els principals problemes. Malgrat que el document va ser aprovat per majoria, totes les esmenes del grup dels Verds van ser rebutjades. Aquestes demanaven des de la revisió de l'estratègia militar fins a la fi de les operacions de combat. Europa és, en essència, una societat urbana. 4 de cada 5 europeus viuen en grans o petites ciutats. Són les responsables de la majoria dels problemes mediambientals als que hem de fer front, però, precisament per aquest motiu, són les que més poden fer per resoldre'ls. La Comissió Europea ha obert un concurs per decidir la capital més verda d'Europa i el Parlament Europeu estudia quines són les formes per fer de les nostres ciutats més sostenibles. How can we make you understand? El principal problema de mobilitat de les ciutats és al mateix temps el principal problema mediambiental, el trànsit de vehicles. No fa falta viatjar a altres ciutats d'Europa per donar-nos en compte. Els carrers de les ciutats estan dominats per l'ús del cotxe. Trust in me, take me by the hand. Segons el document que s'està preparant en el Parlament Europeu, la millor manera de contribuir a la lluita contra la contaminació passa per aconseguir un transport públic eficient que fes fàcil deixar el cotxe aparcat a casa. El bus, el metro i la bicicleta són les primeres alternatives que hem de considerar si ens volem desplaçar per la ciutat. A final de mes, és probable que ens surti econòmicament més a compte. D'altra banda, hi ha mesures que directament busquen fer mal a la butxaca si agafem el cotxe. Són les mesures dissuasòries. No parlem del preu de la benzina, encara que Déu-n'hi-do si dissuadeix. Parlem de mesures poc populars però efectives com, per exemple, els preus que paguen els no residents per aparcar en les àrees verdes o el peatge que s'ha de pagar a ciutats com Londres per accedir al centre de la ciutat en vehicle. A banda dels cotxes, els altres senyors de l'asfalt són els camions. En l'actualitat, la majoria del transport de mercaderies es du a terme a través de les carreteres. La vaga de transportistes ens va demostrar la dependència dels camions en el subministre de productes bàsics. En el centre d'Europa hi ha un tren que substitueix els camions en el transport de mercaderies, però encara es tracta d'un fet anecdòtic. Enllestim el programa recordant-vos que som a l'era d'internet, així que si ens voleu tornar a veure, només teniu que visitar-nos a la nostra pàgina web www.molatv.cat. Fins la propera, europeus!